Hola, Abril. Hola, Abril. Whoa, you're in the elevator. Hola, Abril. Hello. Abril. Comencem a l'abril amb l'Anouk, la meva amiga de Bèlgica, que A Bèlgica. és belga, que m'ha vingut a veure i ja està, vaig fer aquesta amigueta d'Erasmus i ara ve a veure'm a Barcelona. Aquesta noia l'he portat avui a la Costa Brava i s'ha cremat. Show us your sunburn. You don't want to see. S'ha cremat el collaret. Wait, this is like your necklace? necklace. Oh my god. It's the worst. Bueno, que s'ha cremat. Típica de guiri. Like I ja està. Ahir vam fer una mica de turistes per Barcelona. Demà també farem de turistes per Barcelona. I ens està agradant molt. O sigui, m'està agradant perquè és com que en 4 dies estic fent totes les coses xules de Barcelona. Bien! Let's go, April! April! She's here! Giri, giri, giri! Hola, Abril. Ei! Igual està molt freda. Bueno, Ah, que a més ho hem de gravar, quina pressió. és igual. Ja, però He perdut un de l'1 al què. Bueno, hem perdut. No, l'has perdut tu, És igual. Jo volia Hem dit tirar. de l'1 al què i ens tirem al mar. Està congelada. perquè ens estem pixant. I ens estem pixant. Genial. Ens estem fent pipi. I llavors hem dit de l'1 al què i ens tirem al mar. Està congelada, congeladíssima. I llavors hem dit, vale, de l'1 al 10. I els dos hem dit el número 8, perquè som així d'intel·ligents. Tot el que ens estem tirant. Ens tirem 1, 2, 3... No. Daniel. Ala, ets un cagat. No, t'has de tirar, Va, que està congelada. Oh, Està freda? ara millor. Està molt freda, Vale. Vale, m'enfonso i surto directament, Saludes. Jo no penso obrir els ulls, No, però fes així. Hola. Fes l'escut del Barça. Barça! No. Si hem remuntat, poses l'himne del Barça. No, remuntaran. No sé, ells ja ho sabran. Quins nervis! Quins nervis! Joder! O sea, saldrá 1 segundo y medio, literal. Equipo Sud. Equipo Sud. Hem decidit... estem fent una excursió a Montserrat. Estem a Montserrat, hem començat l'excursió... A quina hora, nois? A les 9:30. 9:30, quarts de 10. Pujar a Montserrat, 9:45. Ahir vam sortir de festa. Bueno, ara un tardeo. Però es podria dir que estem molt cansats. Llavors, aquí tenim l'Equipo Sud i no es veuen, Però més endavant tenim l'altre equip. Que consti que abans anàvem a davant. Que consti que abans anàvem a davant, però estem en els últims quilòmetres. I és normal que estiguem cansats. Però ja està, tenim aquí l'Aniol i la Ivet. I ja està. Amén.
Ara arribem a dalt. Hem pillat l'equipo norte perquè ha parat. Ole. Ara grava la Ivet amb problemes. Va, Pet, tu pots. Equipo sud, sud. La dieta crema. Estic cuidant les roses que m'ha donat el meu pare per Sant Jordi. Mireu, estan sortint. Mireu. Estan maquíssimes primer a tot. Ok. Vale, mireu. Uau. Que fort que s'acabi l'abril. Nois, aquest vídeo és per despedir-me del vlog. Que fort. És que està passant com molt ràpid aquest any. Sento que està passant molt ràpid. Però a l'abril és com un dels meus mesos preferits de l'any. M'encanta l'abril. M'ha encantat l'abril, no ha fallat gens, ha sigut tan guai, amb Sant Jordi, el bon temps, Setmana Santa... M'ho he passat molt bé a les pràctiques, plans molt xulos, paf. M'encanta l'abril. S'ha de dir que acabo molt cansada. Aquesta setmana, o sigui, sincerament, sort que demà és 1 de maig i és festa perquè ja no puc més. Aquesta última setmana ha sigut com... Chicos, no puedo más. Entre pràctiques, TFG, queda un mes per entregar el meu TFG i és com... m'estic agobiant. En plan, chill, sé que ho faré i m'ho trauré, però aquesta setmana m'he agobiat perquè no trobava temps per fer les coses i no trobava temps per fer el TFG, descansar, alhora faig de cangur, treballo, faig les pràctiques a l'hospital que em treu la major part del dia, vull veure les meves amigues, en plan, tot, ho vull fer tot. Com que tinc tantes ganes de fer tantes coses, després m'agobio perquè veig que no tinc el temps físic per fer aquestes coses. Però, no sé, adeu abril, m'ha encantat aquest mes. Sento, no sé, en plan, estic contenta amb la meva vida. Estic molt contenta amb la meva vida, estic com molt contenta amb les meves decisions, amb les meves amigues, amb com la manera amb la que m'estic estimant i m'estic com coneixent molt i estic com fent moltes coses com que m'agraden de veritat, sabeu? Ara mateix estic cuidant una planta, des de Sant Jordi que estic cuidant unes flors que vull que creixin i vull que no es morin. Estic pintant, he fet ceràmica amb la meva amiga Ivet, tipus... Quines coses més divertides que faig, us ho prometo. I, no sé, estic com contenta d'aquesta etapa. Estic contenta per aquest any, la veritat. I ja està, i a veure què ens depara el maig. I és que ja acabaré, o sigui, maig és... no, bueno, el juny també. Però literalment acabaré la uni, D'aquí 2 mesos ja estaré. I hauré acabat la meva carrera de nutrició. Que fuerte. Bueno, no m'avanço, que jo estic intentant viure el present, estic intentant meditar i fixar-me només en el ara. I ja està. Adeu abril, espero que el maig sigui igual de xulo, igual de divertit. Espero gravar més que l'abril, perquè sento que no estic gravant res, nois. És que sento que estic desconnectant tant de la vida i de les càmeres i de tot. No ho sé. En fi... Adeu abril, ens veiem al maig i t'estimo. Adeu!